Gerard, bon dia. Bon dia. Fem un repàs de com està la plantilla. Sí, tenim el Xemi en el procés de recuperació de la lesió i tenim alguns dubtes a la zona defensiva per jugadors que estan amb molèsties i tenim que acabar de decidir. Entre avui i demà no donarem noms, però hi ha dos jugadors de la línia defensiva amb problemes i llavors hem d'acabar de veure com es recuperen i valorar. Preocupat, doncs? T'ho dic per la concentració... Esperant que em diguin si poden jugar o no, si poden jugar els dos, si no poden jugar els dos, si pot jugar un, si pot jugar l'altre, quins minuts poden jugar, acabarem de decidir, però tranquil, si no estan, estaran uns altres, vull dir que no hi ha cap de problema, tenim una plantilla àmplia, però necessitem saber per acabar de configurar l'equip i la convocatòria. Són lesions que es van produir en l'últim partit o durant la setmana? Arrosseguen molèsties ja dels diferents partits, acumulació de partits, normalment no et surt a la setmana que jugues els partits, et surten a posteriori i durant aquesta setmana s'han anat reproduint i hem d'acabar de veure com estan. Comentaves a l'última roda de premsa que el Lleida sempre surt a guanyar. Després de 3 empats consecutius encara hi ha molta més obligació de sortir a guanyar aquest diumenge o la mateixa? La mateixa que cada partit. La mateixa que cada partit, el Lleida sempre vol guanyar, a vegades ho aconsegueix, a vegades no. Com tots els equips de la categoria, no som una excepció, o del món, tothom surt a guanyar. Moltes vegades es comenta que els equips no surten a guanyar i d'això és una frase que tens ganes de dir-la, però jo no conec cap equip del món que no surti a guanyar un partit. I el Lleida és un altre exemple dels equips que surten a guanyar, i ja et dic, a vegades guanyes, a vegades no, però és veritat que portem 3 partits i volem guanyar perquè volem guanyar totes les setmanes i perquè, evidentment, després de 3 setmanes de no aconseguir la victòria i juguem a casa, doncs volem aquests 3 punts i volem aquesta victòria. Gerard, tot i aquests 3 empats, que signifiquen que no heu guanyat aquests 3 partits, continua a la zona noble de la taula classificatòria. Quina lectura en fas d'això? Insistim en la dada que hi ha una igualtat terrible i potser més que mai aquesta temporada en aquest grup? Crec que és la mateixa de totes les temporades, no crec que sigui més aquesta temporada que unes altres. Portem 3 setmanes que no guanyem, però 3 setmanes que hem puntuat. Diferent és que haguessin sigut 3 derrotes seguides que no haguéssim avançat. Al final és veritat que hem puntuat només de 1 a 1, però hem anat puntuant i per tant per això encara estem a unes posicions capdavanteres, però al final nosaltres no hem de mirar la classificació que tenim ara i anar puntuant i guanyar. I puntuar de 3 en 3 ens atansarà als objectius. Parlant dels empats que heu fet vosaltres al llarg d'aquesta temporada, el rival, el Mestalla, no n'ha fet cap d'empat, és justament al contrari, guanya o perd. En aquest sentit dona la sensació, parlant només sobre aquests números, que és un equip amb molta anada i tornada, que no li fa por guanyar o que no li fa por perdre com a bon filial. És una miqueta el tipus de partit que t'esperes. Ells intentaran, evidentment, que el partit se corri molt, que ells quan tenen la possibilitat de córrer, evidentment, tenen jugadors de màxim talent, com tots els filials, i la història del València-Mestalla això ho indica, normalment amb el seu costum de jugar 4-4-2 fa que tingui jugadors molt ofensius, però per contra, quan perd la pilota, com l'altre dia amb el Badalona, que estaven fent un partit molt superior al Badalona, per davant el marcador tenint ocasions, un contraatac del Badalona és l'1-1, un contraatac del Badalona és l'1-2, i li canvia radicalment el partit. Si analitzes una mica els partits que han jugat, els 2 últims partits fora de casa han deixat la porteria a 0 i han guanyat, i els 2 últims partits que han jugat com a locals els han perdut, encaixant gols. Crec que a Olot va ser un partit molt equilibrat, al final 0-3, perquè ells van aprofitar 3 accions ràpides per fer 3 gols a la segona part, i jo espero que ells intentaran fer això, però també crec que nosaltres tenim armes per rebatre això i, evidentment, per portar el ritme del partit i el ritme que nosaltres vulguem i generar perill. Al final és una mica la idea de la setmana. Lligar filial amb equip imprevisible, mereix aquesta etiqueta el Mestalla que podem veure diumenge aquí o no? No sé, filial és un filial, ja crec que la paraula filial ja la defineix. Són capaços de tot, ja ho sabem com són els filials, no ara, tota la vida han sigut així, equips de màxim talent, amb jugadors que estan cridats, en teoria, a jugar a l'elit del futbol i que són capaços ofensivament de fer moltes coses i a vegades defensivament descuidar-se una mica i deixar molt espai, i inclús dins del mateix partit poden estar jugant a un nivell molt alt i passar a jugar a un nivell molt baix i a l'inrevés, estar com l'any passat aquí tu guanyant 3-0 al València-Mestalla i sent molt superior al Lleida, i una acció puntual te canvia el partit, te fan el 3-1, te fan el 3-2 i acabes patint. Sempre tens que estar preparat a que pugui passar això, però al final el que tens que estar centrat és en el teu equip, en aquest cas el Lleida, a casa, té que intentar portar el ritme del partit, té que intentar jugar al camp del València, fer ocasions de gol, intentar portar el ritme del partit, clar.
Gerard, aquesta setmana va haver dues compareixences de dos jugadors teus i vaig prendre nota d'algunes coses de les quals van dir. Marc Martínez va dir que cal corregir la solidesa defensiva de l'equip perquè no pot ser això de rebre gols en pràcticament tots els partits. I de la seva Juanto va dir que amb la pilota cal proposar més. Respecte, com que ja m'intuïa que em diries això, respecte a Juanto, vas agafar un trosset de la compareixença perquè ell va dir que havíem de proposar més amb la pilota quan vamos perdiendo. I això no s'ha comentat durant la setmana i és important perquè Juanto el que va voler dir és a vegades quan anem perdent et comences a precipitar i vols anar a buscar tan ràpid el gol i que no l'aconsegueixes. Al final, moltes vegades ho estem intentant durant la primera part, inclús perdent, venga, combinant, intentant-ho amb calma, i ja arriba un moment que et comences a precipitar i a tirar pilotes. Llavors volia dir això, però és important, perquè si no es diu nos falta proponer más cuando vamos perdiendo, i només es diu nos falta proponer más, potser pot donar a entendre altres coses. Per tant, és important, aquest matís és important, que és el que el Juanto es referia a la compareixença després del camp del Llevant dissabte a l'acabar el partit. En quant al Marc Martínez, que parlava de la solidesa, que havíem parlat, és evident, no podem estar encaixant gols perquè sempre et dificulta més el guanyar el partit. És veritat, hem de deixar la porteria a 0, no estem amb uns mals números perquè ara mateix a la Lliga tenim a l'Ontinyent que ha encaixat 3 gols, el Terol que ha encaixat 3 gols, l'Hèrcules 4 i el següent és el Lleida i el Barça amb 5. No estem malament, però no és el que volem, nosaltres volem ser l'Ontinyent, ser el Teruel o menys, és a dir, no encaixar, ojalà no encaixem mai més gol, perquè sempre t'atansa molt més a la victòria i és evident i estem tots d'acord amb l'opinió del Marc, perquè és l'opinió del vestidor. Contra més vegades deixarem la porteria a 0, més a prop estarem de guanyar. És una mica la reflexió de les dues compareixences, sí. Clar, estem parlant d'un equip encara en procés de creixement perquè hi ha molta gent nova, és a dir, no deixa ser un atenuant amb això, no, Gerard? Fins quan tu esperes que estigui ja ben ensamblat totes aquestes personalitats que hi ha dins d'un vestidor? Ja, però nosaltres no hem de pensar en això, hem de pensar en competir cada setmana i no podem anar a buscar dir que no estem conjuntats, que mai ha sortit de mi aquesta paraula. És a dir, hem intentat sempre no plorar, nosaltres no plorem, ni ens queixem, ni això, i si es vol vendre això es pot vendre el que vulgui, però això no és veritat, aquest vestidor mai ha plorat, ni aquesta temporada ni l'anterior, per tant, que és una evidència que necessitem una setmana, és una evidència, si tens 15 jugadors nous necessites jugar junts, entrenar junts, això és una evidència, vull dir, no pot ser un descàrrec, i al final nosaltres hem d'intentar aquest diumenge deixar la porteria a 0, i hem d'intentar fer gols per atansar-nos a la victòria. Justament això, que l'objectiu és deixar la porteria a 0, que és una cosa que al marge dels partits de Copa s'ha aconseguit una vegada en Lliga. Això és una xifra que tu t'esperaves a començament de temporada veient el perfil de l'equip, que arribaríeu a la jornada 7 i que pràcticament en cada partit de Lliga no hauríeu aconseguit aquesta meta de deixar-ho a 0? Miraves una mica el calendari i quan jugues contra filials és bastant difícil deixar la teva porteria a 0, també és veritat. Miraves el calendari i merda. No merda, és a dir, jugo contra filials, els filials, si et mires, els 3 equips que més gols porten a la Lliga marcats és el Villarreal, l'Espanyol i el Llevant. Són els 3 equips que més gols han marcat. Bueno, vol dir alguna cosa això també, Vol dir alguna cosa quan els filials, no? I després està el Barça, també el Barça B està una mica a la zona com nosaltres. Vull dir, són els equips que més gols porten de la Lliga i tenies que jugar contra filials. Els filials normalment marquen molt i encaixen molt. És així. Per tant, te tocava el calendari i dius, possiblement per la manera de jugar dels filials, amb jugadors talentosos puc encaixar. Tinc que intentar no encaixar, però és el típic equip que tenen jugadors de nivell que et poden fer gol. No voldria encaixar mai, però al final ho tinc que acceptar quan ve. El que tinc que fer és minimitzar els riscos, minimitzar les errades perquè no em marquin gol. L'altre dia fem un molt bon partit defensiu, ens fan un gol. Sí que és veritat que al final és un golàs, perquè aquell noi el fica a l'escaire, però el procés fins que arriba al gol és el que nosaltres no ens podem permetre, perquè fem moltes coses bé, arrisquem molt anant al camp rival perquè arribin a aquesta situació, ho hem parlat i ho hem treballat. Hem d'intentar que el Cornellà no ens faci gol amb un refús a la frontal de l'àrea o l'Ebro d'una segona acció, això és el que nosaltres hem d'intentar. Gols encaixarem? Home, ja t'ho dic jo, sí, alguns encaixarem, és així, és una evidència. Doncs però hem d'intentar que siguin els menys possibles les errades de bulto que et puguin generar un gol. I és aquest una mica el camí i el procés que estem intentant.